del Podria fer-ho millor sense parlar del primer crim d'odi que es va produir així al País Valencià l'any 1993. Ara tota la dreta que no ha sigut capaç de donar-nos el condol a nosaltres, que se'l donen als pares dels assassins, a tots els pares dels xiquets estos que són els assassins, perquè ells segurament ho necessitaran més que nosaltres, perquè nosaltres tenim un fill mort que viurà per a sempre. Però ells engendraren fa 20 o 22 anys i vida a la mort. Res més. Costa no emocionar-se amb este fragment de la pel·lícula de Guillem Agullo. Efectivament, anem a parlar de Guillem Agullo, el jove antifeixista de Burjassot, perquè esta setmana s'han complit 30 anys del seu assassinat. Escoltàvem ara un fragment de la pel·lícula La mort de Guillem, emesa per Apunt i dirigida per Carles Márquez Marcet. Com recordeu vosaltres aquells anys? No sé com vau viure. Doncs van ser uns anys durs, sobretot si movies... Trobo que no t'escoltem bé, Ramir. Ara sí. No passa res. No, que dic que van ser uns anys durs, complicats, sobretot si militaves en determinades organitzacions independentistes com Maulets, com era Guillem Agullo, era militant d'esta organització, i sí que hi havia un ambient de persecució a determinades persones per la seva forma de pensar. Ramir vivia a València, però jo, per exemple, vivia a Benirredrà, a Gandia, a la Safor, i era molt xicoteta, tenia 12 anys, trobe, i és que, vull dir, em va passar totalment desapercebut. No ens arriba aquesta informació. A València ciutat sí, però fora de València ciutat i l'àrea metropolitana, jo, per exemple, la meva generació van començar a conèixer a Guillem Agullo en manifestacions, perquè se parlava d'ell, en les cançons de molts grups valencians. Però ja de més adolescents, inclús, havent passat anys. Sí, havent passat anys. Jo crec que la figura de Guillem Agullo s'està reivindicant i coneixent avui en dia, en els darrers anys. L'11 d'abril de l'any 1993, un grup de militants d'ultradreta el van assetjar i d'una punyalada al cor van acabar amb la seva vida. Només un d'ells, un de tots els agressors, el neonazi Pedro Cuevas, va ser condemnat a 14 anys de presó, però sols en va complir 4. El nostre següent convidat coneix bé la història i amb ell analitzem ara la mort de Guillem Agullo fa ara 30 anys. Miquel Ramos, periodista valencià i autor del llibre Antifeixista. Bon dia, Miquel. Hola, bon dia, què tal? Bon dia. La mort de Guillem va eixir barata? Efectivament, va eixir extremadament barata. Tinc molt de retorn, A veure si els nostres companys de l'equip tècnic poden resoldre i continuem parlant bé amb tu. Com dèiem, va eixir barata, no? Va eixir d'una manera obscena, massa barata, i a més se va convertir l'assassí en un símbol precisament d'aquesta impunitat i aquesta tranquil·litat amb la que algú podia treure la vida a una altra persona per qualsevol motiu, no? I això va ser, a més, un missatge molt clar cap a la nostra generació. Com deia Ramir, no? Els que tenien certes inquietuds polítiques doncs es van sentir tots i totes amenaçats, no? I no només de que ens tragueren la vida o que ens agrediren, sinó inclús també de que hi seria gratis un crim d'aquestes característiques. On estaves tu l'any 1993 i com vas viure este crim? Jo estava a punt d'acabar l'escola, l'EGB, i començar l'institut. I a més va ser, jo ho explico al llibre, jo anava a una de les poquetes escoles que hi havia educació en valencià a principis dels anys 90, eren 3 o 4, en l'àrea metropolitana no eren massa. I clar, hi havia 3 persones que estaven amb Guillem i Sanit i 2 d'elles eren de l'escola. Per tant, eren persones que coneixíem i el professor ens va explicar, va entrar a classe, Enric ho recorda perfectament, i ens va explicar el que havia passat. I clar, quan ja començaves a tindre certes idees, inquietuds polítiques, a vestir-te amb determinada estètica i tal, doncs clar, això imagina't el xoc, que en 2 mesos estaves ja a l'institut i ja s'obria tot un món a tu que efectivament el van començar a patir des del minut 1. És a dir, nosaltres, els que anàvem a la línia en València, a l'Institut Públic de València, érem l'objectiu cada dia de l'extrema dreta. Nosaltres venien a por los guarros de la línia i ens venien a pegar a la porta de l'institut perquè estudiàvem en valencià. És a dir, així vaig començar jo l'any 93. És a dir, 3 mesos després de l'assassinat de Guillem Agullo. Per tant, efectivament, era inevitable que el cas de Guillem ens apel·lara directament a nosaltres, perquè veiem constantment, i a més no només en l'institut, en aquesta anècdota que vos conte, sinó també els caps de setmana, si freqüentaves determinats ambients,
concretament el barri del Carme, no? O altres espais, centres més polititzats, com el Casal Popular del carrer Flora, que hi havia aleshores, doncs és un objectiu constant d'estos grups neonazis. I això no era una cosa que sonava o que podia passar, sinó una cosa que veies directament, que veies que venien a per tu directament. Per tant, efectivament, la nostra generació està molt marcada per la violència neonazi i per el cas de Guillem, sense cap mena de dubte. I penses que les generacions que han vingut després coneixen la figura de Guillem Agulló i tot el que representa? Jo crec que sí. Jo crec que si avui dia estem parlant de Guillem i de tot el que ha passat, és perquè precisament els qui van viure aquells anys i els que vingueren després ens vam convèncer de que això no podia tornar a passar i que la millor manera per a previndre era explicar aquestes històries, era explicar la matriu també d'aquest tipus de crims d'odi, no? Que és precisament això, la intolerància, l'odi, el racisme, el nazisme, el feixisme, i per tant el nostre compromís amb tot això va ser explicar-ho a les generacions que venien, no deixar de fer els homenatges cada any i reivindicar la figura de Guillem i de tantes altres persones. Recordem que, igual que se reivindica Guillem, hem parlat de Lucrecia Pérez, hem parlat de Sonia Rescalvo, hem parlat de molts altres crims que s'han donat al llarg d'estos últims 30 anys per motius d'odi i perpetrats pels mateixos autors, no? De grups d'extrema dreta que odien a tot allò que és diferent, no? Sí, malauradament hi ha hagut al llarg dels darrers 30 anys molts Guillems, no? En molts llocs. Miquel, Pedro Cuevas, que és l'única persona que va entrar en presó, el neonazi que va entrar en presó i que va ser condemnat a 14 anys, però va estar 4 anys. A partir d'ahir es converteix en un símbol dels neonazis? Els neonazis el fan un símbol perquè li ha sigut molt barat assassinar a un jove. I de fet, Miquel, corregeix-me si m'enganye, però la sentència diu que no hi havia cap motivació política, no?, en la baralla, també. Efectivament, i tot això, a més, cal explicar-ho, perquè no va ser només el que el jutge ho va considerar així, sinó que hi hagué una campanya durant tots els anys, els 2 anys que van passar des de l'assassinat fins al judici, on determinats mitjans de comunicació es van dedicar a blanquejar la figura de Pedro Cuevas, dient que era un pobre xaval, que inclús havia estat en algun rotllo alternatiu i tal, i que Guillem era el violent, i que Guillem quasi que s'havia buscat que l'assassinaren, no? I això està documentat, això inclús s'estudia avui dia a determinades facultats de periodisme i de sociologia i tal, perquè n'hi ha gent que ha fet estudis sobre el tractament mediàtic d'allò que va passar i és tremendo. O sigui, això mereix una reflexió avui dia de cara no només als periodistes, sinó a la societat en general. Per què? Doncs perquè està tornant a passar. Va tornar a passar 15 anys després amb un altre jove que també era antifeixista, que era Carlos Palomino a Madrid, i va passar exactament el mateix. Li van acusar a un xaval de 16 anys d'haver-se buscat el ser assassinat, no? I va passar també amb altres casos, no? Moltes vegades veiem que qui combat l'odi, la intolerància, el racisme, l'homofòbia, etc., doncs es converteix quasi que en el malo de la pel·lícula, no? I els feixistes, com que els empara este dret, no? a discriminar, no? I a difondre l'odi, no? I per tant, estem en un terreny molt perillós, no? I això se va veure molt clarament amb el cas de Guillem. Per això, moltes vegades, alguns dels qui van viure aquells fets, no? Doncs insistim tant, no? I som potser una miqueta reiteratius en aquest tema, no? Que no es pot jugar en aquesta ambigüetat, no? I en aquesta equidistància davant un fenomen tan brutal com és el feixisme, com és l'odi, com és l'homofòbia, el racisme, com és el nazisme, pràcticament. Recordem el que significa i el que defensen aquestes persones. No són idees abstractes. No, estem parlant d'Auschwitz, estem parlant de l'Holocaust. És a dir, no estem parlant de cap broma. És odi el que defensen. Efectivament. Ja per acabar, Miquel, quina lliçó ens ha de deixar la història de Guillem Agulló? Jo penso que Guillem, la lliçó ens la dona concretament la seva família. Jo crec que Carme, Guillem pare, Belém, Carmina, la família Agulló i Salvador han sigut els pares, les mares, les germanes de tota una generació, que és la meua, i les posteriors. I aquesta lliçó és importantíssima, perquè és una lliçó humana, molt més enllà de la política. És a dir, jo crec que
a Guillem i el cas de Guillem i aquesta injustícia la sent qualsevol persona que té empatia, que se considera humana, no? I que efectivament crec que aquesta és la lliçó més gran que pot donar un cas d'aquestes característiques més enllà del succés dramàtic que significa. Però aquesta lliçó de que la solidaritat, la tendresa, l'amor que se defensa amb perseverància, no? I amb aquesta solidaritat que ha tingut la família i aquesta actitud que ha tingut la família sempre de reivindicar la memòria i els valors que defensava Guillem, que eren antirracisme i antifeixisme, doncs els hem de portar ben orgullosos. Aquesta és la lliçó més gran que jo m'emporto després de tots 30 anys i la veritat és que és una lliçó que ens ha donat la família Agulló i Salvador i a qui reconec públicament constantment la seva tasca incansable. Miquel Ramos, periodista valencià i autor d'Antifeixistes, moltíssimes gràcies, com sempre, per acceptar la invitació del Podríem. Una abraçada, a vosaltres, Miquel. un plaer.